anaven des de la riera fins al pla de Sant Segimon. Tenien la maquinària més moderna i eficaç. Eren pagesos perfectes amb la sort del seu generació mitjançant aliances fosques i matrimoni arreglat. Treballadors incansables que havien fet de la vall i un paradís confortable pels amos i els menestrals. I a la banca eren presents i també a l'Ajuntament. Eren cabdills generosos, eren homes plens de fe. I el rector de la l'hereu de Can Bruguera, fins i tot més barbaner.